I a l'Audiència Nacional continuen els interrogatoris als membres de l'antiga cúpula de Sa Nostra. El jutge Pedraz investiga el forat de 135 milions d'euros que presumptament varen causar a l'entitat. Avui han declarat tres exmembres del Consell d'Administració pel finançament del grup Martí Gual per comprar diverses finques a Palma i València. Dos d'ells ho han fet per videoconferència des dels jutjats de Palma. Han dit al jutge que varen donar el vistiplau a les operacions investigades pensant que beneficiaven els interessos de l'entitat i que ells no revisaren els documents en què s'advertia del risc financer que suposaven.